Belmonte. L'obra de Català Belmonte és una obra vanguardista al 100%, una obra amb una prospecció nova en el món de l'art, que després, quan acabi jo de parlar, ens explicarà el mateix artista el seu procediment, com fa l'obra i què representa per ell l'obra. Llavors jo m'agradaria dir també que tota la meva professió artística que porto, que evidentment, clar, l'obra aquesta no té res a veure amb l'art normal i corrent, i clar, aquesta obra que fa l'artista, evidentment fa ni 20 anys, ni 30 anys, ni 10 anys es podria fer. Però jo he vist obra d'aquest tipus, que evidentment no té res a veure amb la d'ell, i jo diria que és el primer artista que jo he vist i crec que no existeix cap que faci l'obra que fa ell. Això em sembla que es veu ja, no? Llavors, doncs, l'obra, per mi, l'obra de Català Belmonte és una obra que és molt innovadora, una obra amb una creativitat sensacional, amb aquests colors que té, aquests vermells, l'obra d'ell, aquests blaus que fa, que criden l'atenció al 100%. El que l'està mirant l'obra li atreu l'atenció per tot el que fa, aquests colors, les composicions que fa i tot el que poden veure vostès, com és evident. Llavors, dit això, torno a dir que jo mai havia vist una obra d'aquesta magnitud. Ja no per fet del procediment que ara ens ho explicarà ell, que és una percepció de l'art totalment diferent a lo que normalment es veu i que ell anomena fotopintura. Puc dir, quan tenim una exposició de pintura normal i corrent, perquè això no és normal, simplement això. Li dono l'enhorabona d'aquesta obra, torno a dir, tan vanguardista al 100%. És a dir, això en el món de l'art, dintre de totes aquestes coses abstractes que es fan, que amb el meu parell, com he entès, en pintura, de tota la vida que porten al món de l'art, doncs no té res a veure amb aquestes abstraccions que no són ni art ni res. I això sí que ho és. Simplement diria això. Molt bé. Gràcies. Gràcies, Francisco. Jo, com que molts ens coneixem i sabeu que en els últims mesos us he donat una mica la tabarra dient que introduiríem aquest món de l'art en majúscula, perquè per mi la pintura és un art sublim. El que he fet únicament és experimentar una sèrie de sensacions que tenia en què la composició d'origen abstracte podia plasmar-se amb més suports i amb més materials que no pas els clàssics i convencionals de l'oli, del pastel, de l'aquarel·la, de qualsevol altre material que tots coneixem. Aleshores, en el seu moment vaig començar a desenvolupar una fusió. Si permeteu la comparació, salvant les distàncies, el senyor Ferran Adrià, podríem dir que avui dia és el cuiner més important del planeta, el que ha fet és fusionar conceptes, ha creat noves formes expressives de cuina, de plats, que l'han fet mereixedor dels reconeixements més grans del món. Per què? Perquè ha deixat el clàssic i ha innovat en elements nous que han fet que el públic apreciés molt el que feia. Jo, sense arribar ni molt menys a aquesta magnitud, per descomptat, he fet el mateix que havia fet i m'hi he atrevit a fer. I es nota això. En definitiva, el que jo proposo a la societat i a la comunitat de gent a la que li agrada l'art i a tothom en general és una nova manera de veure l'art, una nova manera de plasmar-la, una nova manera de gaudir del que tots diem, això, pintura. Jo anomeno fotopintura perquè és evident que és pintura d'origen però amb un tractament fotogràfic posterior i final amb la impressió digital. Això és tot. Gràcies. Jo volia dir que li desitjo a l'artista Català Belmonte una carrera artística amb aquest estil que ha creat propi, amb una personalitat sensacional. Li desitjo un èxit i crec que serà així. Gràcies.
Thank you.